de la sang daurada. Isca un camp de cireres amb la fruita ja madura. Sí! Amb les cireres dolces i sucoses com mai no s'havien menjat en tot el país. Sí! I que després el jove demana parlar de la princesa. Sí, gallo! Llàstima, perquè no m'enceta així. L'únic conte semblant que conec, el jove començava a menjar cireres i que tu no saps quina gana fa de matar dracs, perquè menjava tantes que li va entrar mal de panxa i no va gosar demanar la mà de la princesa. No sabem, la nina ja feia